Hi ha notícies sorprenents i girs inesperats i després està Núñez Feijóo, que quan mitja Espanya mirava cap als Goya es va despenjar amb una proposta d'indult condicionat per Carles Puigdemont. Proposta que no li ha durat ni 48 hores davant de la pressió del seu propi partit i va sortir a dir que els indults ni els accepta avui ni els acceptarà mai. Però la gran pregunta continua sent per què? Per què el PP va dir el que va dir? Soc la Carla Turró i avui a l'ara Núñez Feijóo, la intrahistòria de l'indult. Dissabte a la nit, mentre passava això... El Goya a la mejor película de este año es para La Sociedad de la Nieve. Por La Sociedad de la Nieve. Por Sociedad de la Nieve. Por La Sociedad de la Nieve. Por La Sociedad de la Nieve. Mentre mitja Espanya estava fixant-se en la gala dels Goya... Yo estaba viendo los Goya con interés, porque me gusta el cine, pero claro, de repente me empecé, cuando vi el móvil, empecé a darme cuenta que algo estaba pasando. Porque venga mensajes, venga mensajes, venga mensajes, venga mensajes de compañeros. Algo estaba pasando, deia Zapatero. I efectivament arribaven missatges i arribaven alertes amb titulars com, per exemple, aquest, que com a mínim és sorprenent. Feijóo s'obre ara a indultar Puigdemont amb condicions dins un pla de reconciliació per Catalunya. David Miró, subdirector de l'Ara, delegat a Madrid. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. D'entrada, titular, petit titular d'aquestes declaracions de Núñez Feijóo i de tot l'enrenou que s'ha generat. A veure, són una bomba, diguem, de rellotgeria, diguem, que esclata a una setmana d'unes eleccions i que, des d'un punt de vista polític, diguem, que no té una explicació lògica. Després, si vols, entrarem en aquesta qüestió. Però jo crec que la primera cosa que s'ha de quedar els oients nostres és que no intentin buscar-li una lògica a una cosa que no la té. Ot Serra, des de Madrid, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Diu el David, no li podem buscar una lògica, el que sí que podem fer és repassar el que ha passat, perquè jo crec que això ens situa, no, almenys, en la seqüència dels fets. Diguéssim, perquè la gent ens pugui entendre i mirar de saber si, com comunica això el PP, no? Fins a quin punt és allò un error o el que es diu una voladura controlada. Ens hem de situar d'entrada a un dinar dissabte a Galícia, Divendres, és un dinar divendres a Lugo, que és un dinar que el PP ja havia pensat des de fa més o menys 10 dies, que convocaria els periodistes que segueixen el PP des de Madrid, els convocaria en plena campanya a Galícia per fer un dinar. Això és una cosa que es fa habitualment. I entre els quals hi ha Feijóo. Aleshores, en aquest dinar tampoc està previst que es deixi anar una bomba així, però els periodistes doncs pregunten i acaba sortint això, que s'obre a un indult, que es va arribar a estudiar un text sobre una amnistia en les converses amb Junts quan Feijóo es va presentar a la investidura, però que al cap de 24 hores ho va descartar, i també es va arribar a dir en aquest dinar que a la cúpula del PP no veuen clar que es pugui provar el terrorisme del tsunami democràtic. Mm-hmm. I una cosa molt important del que has dit, que és que això ho explica a preguntes dels periodistes. És a dir, no és que el PP convoqui a mitjans per dir-vos volem explicar això, sinó que en una conversa informal això surt, no? Surt al llarg del dinar. Bé, es pot pensar que probablement sortirà, perquè els periodistes el més probable és que preguntin sobre aquest tema. Aleshores, tu pots fer venir bé i si no ho pregunten, tu també ho pots acabar dient. Sí. El que és veritat, com deia el David, és que és estrany que si això és el que realment creu la direcció del PP, es digui ara en plena campanya de les eleccions. Mm. Llavors això passa, dèiem, en un dinar un divendres al migdia a Lugo i la notícia surt, això també val la pena explicar-ho, un dissabte a la nit a mig de la gala dels Goya. Per què? Sí, el que es pacta en aquell dinar amb l'equip de comunicació del PP és que tot el que s'ha parlat en el dinar es publicarà a les edicions dels diaris de diumenge i, per tant, doncs es publica dissabte gairebé a la mitjanit perquè els digitals puguin també informar a la mateixa hora que sortiran les portades en paper, que les portades en paper doncs, sempre estan disponibles doncs, això, a les 12 de la nit aproximadament.
Clar, l'equip de comunicació del PP el que no sap és per on aniran els titulars, tot i que s'ho podrien imaginar. És a dir, no es pacta el contingut, sinó que només es pacta a quina hora es publicarà. El que sí que sabem és que després del que s'explica en aquell dinar, en les hores posteriors, l'equip proper a Feijóo de comunicació està una mica nerviós. Clar. Això sí que ho sabem. Està una mica nerviós i es deurien posar encara més nerviosos quan van veure les reaccions, perquè clar, era una bomba informativa que evidentment va tenir moltes reaccions aquell mateix diumenge. Sí, quan es publiquen aquests titulars, que de fet en molts mitjans són molt semblants, per tant, tot això que s'ha dit, que igual va ser un error d'interpretació dels periodistes que hi havia, bé, doncs tots van interpretar el mateix, de seguida l'equip de comunicació del PP envia una mena un missatge amb una mena de rectificació, però que no acaba de ser una rectificació, perquè ve a dir que no es donen les condicions per aplicar un indult en Puigdemont, que l'endemà, Feijóo, en unes declaracions a Ferrol, ve a dir el mateix, que no aplicaria un indult a Puigdemont perquè no es donen ara mateix les condicions. Per tant, deixa la porta oberta a que si es donessin les condicions, doncs s'ho plantejaria. O sigui, al final, una espècie de correcció que volia fer i que acaba dient el que ja havia dit, o sigui, confirmant definitiva... Acaba ratificant el clar. Que s'havia publicat. Els has vist nerviosos, Ot? Ho dic perquè tu has estat aquest cap de setmana precisament a Galícia, has anat a diferents mítics, ara en parlarem, també de la resta dels partits. El PP l'has vist nerviós? Jo vaig estar ahir al míting d'Outeiro do Rei, que és un poble al costat de Lugo, que hi va anar Feijóo. No ens vam poder apropar amb ell, va estar tota l'estona molt protegit, va arribar a última hora i va marxar de seguida, però pel que jo he pogut parlar amb gent que ha seguit la campanya del PP de Galícia i amb la gent que va estar en aquest dinar, hi ha nerviosisme una mica al PP, perquè bé, les enquestes diuen el que diuen i perquè el PP no conservar aquesta majoria absoluta de Galícia seria demolidor per Alfonso Rueda, que opta a la reelecció, però seria demolidor per Feijóo, que Galícia és la seva terra i que ha plantejat aquestes eleccions com una mica de revàlida del seu lideratge, també, no? David, és que costa molt d'entendre per què el PP surt a dir el que va dir. Però és que jo crec que, com deia, no hem de buscar la lògica i hem de... O sigui, el que passa en aquest dinar... Què passa altres vegades en polítics? Mm-hmm. O sigui, els polítics no diuen el que pensen, moltes vegades. Vull dir, aquestes, i les dinars es relaxen. Exacte, aquesta és la realitat, perquè tu pots pensar una cosa, però l'estratègia política t'obliga a fer una altra. Clar, no? Clar. I això, jo crec que Feijóo s'ha vist arrossegat en aquests mesos a fer un discurs i una praxi política de radical quan ell no és un radical. Jo crec que per entendre aquestes declaracions hem d'entendre la manera de pensar de Feijóo i del seu nucli de confiança. I Feijóo què voldria? I Feijóo és un nostàlgic de l'època del bipartidisme, del PP-PSOE, i de l'època en què quan el PP no arribava a la majoria podia pactar amb el PNB i amb Convergència i Unió. Uh-huh. Aquest és l'esquema al qual ell aspira a tornar-hi alguna vegada, no? Quan no hi hagi Sánchez en el PSOE, un PSOE més espanyolista i més centrat, no?, en el seu cap, i que hi hagi una centre-dreta nacionalista moderat a Catalunya, igual com hi és a Euskadi. Això, justament, és el que el separa de forma radical del PP madrileny, d'Isabel Díaz Ayuso, i fins i tot d'Aznar, que ara... Aznar es fa una autoesmena ell mateix i ell considera que va ser un error aquells pactes, no? I Ayuso ho ha dit avui mateix, ho ha tornat a dir en una televisió. Ells pensen que és un error qualsevol pacte amb els nacionalistes i va ser un error aquells pactes del Majestic amb Convergència i Unió, perquè d'allà ve el procés. Mm-hmm. Vale? Llavors, hi ha aquesta discrepància que fins ara no havia aflorat de forma clara, havia anat aflorant petites coses. Un dia, te recordes, el Feijóo va dir, hem de buscar un encaix de Catalunya. Sí, és que et volia preguntar que ell ha tingut uns quants moments. Exacte. Llavors aquí, quan ha fet algun pas en aquesta direcció, de seguida l'han obligat a rectificar. I què passa? Doncs que a vegades no pots estar amb aquesta tensió màxima sempre, mm-hmm. perquè els que seguim la política a Madrid, a Feijóo sempre el veiem tens. Feijóo està tens.
sempre a Madrid, no està mai relaxat, està, saps? Perquè sap que està interpretant un paper que clar, no s'acaba de sentir còmode. I de vegades pot passar que en un dinar diguem relaxat, clar, a la teva terra, amb algun orujo, no sé, vull dir, un vinet amb, a la taula. I exacte, llavors allà se't pot escapar el que tu penses de veritat, i jo crec que és el que passa aquí, però no hi ha una estratègia al darrere. Clar, però això és important, perquè jo crec que molta gent ha tingut aquest dubte. És a dir, és una voladura controlada o té informació d'una cosa que ha de passar d'aquí 2 mesos i per tant ho decideixen dir ara per anar planant el terreny, i la sensació teva és, més aviat, això és un error. Sí, és una patinada. Vaja, si demà Puigdemont surt amb un paper, diguem, i per tant és una bomba molt més heavy, sí, llavors direm, potser sí, van intentar fer una voladura controlada. Però si és una voladura controlada, és un desastre absolut. Molt mal controlat. És molt mal controlat, vull dir, per tant, jo no crec que sigui aquest cas, perquè en cap hipòtesi a tu et convenia fer aquest pas a una setmana de les eleccions gallegues. Vull dir, no hi ha cap hipòtesi que diguis, no, és que això ens va... No, i a més, fas la voladura, ho dius, i després t'has de mig retractar, que és el que està passant, no? Vull dir, per tant... Avui hi ha moltes veus dintre del partit que no micròfon obert, però que micròfon tancat també diuen quin error a una setmana, no?, d'unes eleccions. A micròfon obert ha parlat Ayuso, on feia referència, ha dit això. Bueno, yo no he visto ese giro. Ayer le vi nuevamente al presidente del Partido Popular decir exactamente lo mismo. No a los indultos, no a la amnistía, sí a la defensa del Poder Judicial, sí a seguir investigando las posibles conexiones de Putin con el independentismo catalán. Yo creo que se están agarrando un clavo ardiendo. Vox y el PSOE, que van siempre de la mano en todas estas circunstancias, sobre todo en la recta final de una campaña donde se quedan fuera de todo. Yo no iría con Junts ni a la vuelta de la esquina en estas circunstancias. Yo no iría con Junts ni a la vuelta de la esquina. És evident el que deies. És a dir, aquí hi ha dos partits populars que clarament representen coses diferents. Totalment, sí, sí. I que fins ara no hi ha hagut l'oportunitat. O sigui, Feijóo no ni ha sigut capaç, diguem, d'imposar la seva manera de veure, entenc jo, la realitat política. S'ha vist arrossegat per aquest PP madrileny, que és molt poderós, que no és només el PP com a partit, són els poders econòmics, és el poder judicial, és la dreta mediàtica. Vull dir, clar, és que és molt difícil sortir-te'n d'aquesta teranyina, no? És que imaginem-nos el que deu estar pensant el García Castellón llegint aquestes declaracions aquestes declaracions del PP. O sigui, per tant, jo crec que això que ha passat ara, que estan intentant apagar l'incendi, i tot el que veurem d'aquí a diumenge serà intentar apagar l'incendi i donar una certa imatge de que aquí no ha passat res, això deixarà ferides, i ja veurem a partir de dilluns què passa al PP. Clar, a partir de dilluns, perquè ara estan centrats en aquestes gallegues. Òscar, és que pot passar factura de cares a les eleccions d'aquest diumenge? A veure, Galícia té vida pròpia i de fet ha sigut només el PP qui ha plantejat la campanya electoral en clau espanyola, pel que dèiem, no? Perquè Feijóo també s'hi juga una mica el seu lideratge. La resta, el PSOE una mica també, però no amb l'amnistia, sinó amb el fet de que Pedro Sánchez està al govern espanyol i que el PSOE pot ser el millor aliat a Galícia pel govern espanyol, però el BNG, per exemple, defuig absolutament del relat espanyol en aquesta campanya, i les campanyes electorals de Galícia s'han caracteritzat històricament per parlar només de Galícia. Aleshores, jo crec que això no sé si li donarà la punteta al PP per acabar perdent les eleccions. Jo crec que no. Jo crec que si el PP ha d'acabar perdent les eleccions, ja és per altres dinàmiques, perquè el BNG està aconseguint mobilitzar, però no crec que la gent que hagi d'anar a votar el PP deixi de votar el PP per això. Serà més que aconsegueixin mobilitzar-se les altres forces. A veure, l'única incògnita és si hi ha una part de vot útil al PP d'extrema dreta que decideix votar Vox. Clar, aquest, i com que va de poc, diguem, en teoria, en alguns no? En el repartiment d'escons per províncies, doncs pot anar-hi de 2 o 3 mil vots, això ho sabrem el diumenge a la nit. O sigui, si el resultat de Vox
és el que fa perillar la majoria, llavors segurament tothom assenyalarà aquest error com el culpable de la derrota. Veurem què és el que passa diumenge. David Miró, et Serra, gràcies a tots dos, com sempre. Gràcies a tu. Gràcies. I a tots vosaltres també sempre per escoltar-nos. Ja sabeu que podem fer això gràcies al Gerard Esbrí i al Marc Moliner, que estan a la tècnica, que jo sóc la Carla Torri, que demà tornem aquí amb més coses a l'Avui a l'Ara.